vol ser benvingut en aquesta presentació d'una nova edició del cap de setmana del Peix Fresc. És un esdeveniment molt important pel nostre municipi. Enguany se celebrarà dia 11, 12 i 13 d'octubre i és un esdeveniment que ens ajuda a posar en valor la gastronomia local i donar importància en el producte fresc, en el peix fresc d'aquí. És un cap de setmana on s'ajunta el resident amb el visitant i aquesta combinació de resident amb visitant fa que puguem donar a conèixer la nostra història i cultura. I a més, per la gent que ens visita de fora, jo animo a que coneguin la nostra gastronomia local i a més de conèixer la gastronomia local i a participar del cap de setmana del peix fresc, que aprofitin també per conèixer la restauració, el comerç local, soci i tota l'oferta tant cultural com gastronòmica que tenim en el municipi. Ells no han xerrat molt de com seran els actes, per tant jo us explicaré com se dividiran aquests actes. Començant